a partir d'aquest dibuix que va. I aquí té una coseta. Vale. Doncs llavors què faig jo? Ara tinc aquest esfoixí i trec la imatge de sota. Llavors ja em queda aquest aquí. I puc posar el color aquí. Vale? Cabells. Llavors vas passar. Faltaven els altres cabells. Però com que no sé si estàs coberts, vale. Una. Parece una barra. Sí, és veritat. Sembla una barra. Això és com funciona aquesta aplicació. Sí, igual. És molt xula. Llavors, el que m'interessa avui a mi és que vosaltres pugueu disfrutar de dibuixar en digital. Vale? Llavors, per això us hem instal·lat l'aplicació aquesta aquí i el que vull és que jugueu ara, que us poseu a dibuixar un personatge, per exemple. Cadascú que pensi un personatge Ens el podem inventar. us el podeu inventar. És lliure, vale? Aquest personatge. Pot ser un monstre. Pot ser un monstre, pot ser el que vulgueu. Però us explicaré, si teniu dubtes, és molt intuïtiva, vale, aquesta aplicació, però si teniu dubtes us l'explico com funciona. Look past running wide, look past running wide. We'll just keep talking on. Tell me your favorite